Benvinguts i benvingudes a la casa sonora de la gent TMB. Benvinguts i benvingudes una vegada més a la casa sonora de la gent TMB, el podcast que dediquem a diversos temes en aquesta temporada concretament al medi ambient, a la feina de sostenibilitat que fa TMB i concretament a la sequera. Comencem. dins dels episodis que estem dedicant al treball de sostenibilitat que fem a TMB, hem volgut portar un exemple d'un treballador, un company, que està duent a terme el que podríem denominar bones pràctiques en eficiència pel que respecta a la sequera. És l'Edu Núñez. Benvingut, ho Edu. Hola, bona tarda. Gràcies. Eh, ens vas enviar un vídeo eh, aquest vídeo deixa clar que a casa teva heu fet la feina pel que fa a l'estalvi d'aigua. Eh, per què aquesta conscienciació a casa teva? bueno, és, un, és un problema que ja s'arrossega de fa molt, molts anys, evidentment és una cosa que es nota, que, que plou poc, que, el, la, el que els embassaments estan molt baixos i, i tot això pues, eh, a casa meva un dia vaig dir això, he d'intentar solucionar almenys una part molt modesta que és la que a mi em toca i me'n recordo que l'any passat va, la Generalitat de Catalunya va fer una, una campanya també per, per l'estalvi d'aigua de sequera i un dia estava jo, encara en aquella època estava a la línia 2 i me'n recordo que estava en l'estació esperant que arribés al meu tren i hi havia un cartell que era, que era la foto del, de l'església aquesta del Pantà de Sau que, que, que ara està totalment a la vista, que, que pràcticament ja no queda, no queda gens d'aigua i jo em vaig recordar que quan era diguem, més jove aquell pantà estava ple, que anàvem a, alguna vegada havia anat allà, es jugaven jugava unes barquetes, uh -huh. i me recordo el fet que he de passar per sobre, quasi tocant la, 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 punta de la, de, la, de la torre, de l'església, i que donava la sensació com una mica de vertigen de tota l'aigua que hi havia, i bueno, l'any passat vaig veure la foto aquesta i em va colpir molt, i vaig dir, he de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa a casa per, per començar que això intentem parar-ho. Era una imatge molt punyent, realment. Sí, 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 sí. sí. I estem força pitjor que en aquell moment. Sí, sí, sí. Ah. aquest és el problema, que no, millorar no millorar res, al revés, hem anat a pitjor. Llavors, eh, vius en una vivenda unifamiliar, sí. amb sou quatre persones a, a casa, sí. i vau començar per lo més senzill, crec recordar pel vídeo, una galleda per aprofitar... Sí, però bueno, això és una cosa que jo a casa meva ja l'havia vist de fa molt temps, que és el, el, entre l'espai que hi ha entre diguem, la, el termo, l'escalfadora d'aigua, l'elèctrica o el que sigui, o la caldera, eh, el recorregut que fa l'aigua al principi és sofreda i era, són, unes, són uns quants, depèn d'on tinguis el, el punt aquest d'escalfador de, d'aigua, a vegades són molts litres i bueno, jo vivia vist a casa meva i van començar això, que és l'aigua freda, als dos minuts o un minut i mig, o el que trigui, aquesta aigua no llançar-la, és una aigua que pots fer servir pel vàter, mm. o pots fer-la servir per si has de, fregar el terra, o, el, o, per, o inclús per, per regar plantes. És una, una aigua que abans anava directament a, a la calvaguera i ara la, la reaprofitem. Mm -hmm. Aquest va ser un primer pas, sí, bueno. però en el vídeo que ens vas enviar arrel de la campanya de sensibilització que feia el Departament de Medi Ambient de TMB, amb mm. col·laboració en col·laboració amb Comunicació Interna, hi ha moltes més coses, ja una mica més elaborades. Ens pots explicar després de la galleda què va venir? Bueno, després de la galleda va ser una mica el que hem dit, de conscienciar-nos familiarment, d'intentar el tema rentadores, rentaplats, eh, posar programes més curts, no? si diguem, la vaixella no està molt, molt bruta, que has fet algun guís així molt, pues, a vegades només amb un programa curt, pues, això eh, estalvia aigua. I a eh, la rentadora passa el mateix. A eh, tot això li sumem que, que són quatre cases, pues, que les dutxes, de reduir el temps de dutxa, és dona molt, molt plaer, és molt gust, dona molt gust estar mm. sota l'aigua en dies d'aquest de fred, calent i tal, però clar, és un, és un excés de,

Uh -huh. Sí, perquè de fet eh, sembla mentida, però per exemple rentant-se les mans, la diferència entre ensabonar-se, tenir l'aixeta tancada o deixar-la oberta tota l'estona, crec que eren entre 6 i 10 litres d'aigua. Sí. Vull dir, de seguida sembla que no, però de seguida estàs malbaratant molt. Molta aigua. Sí, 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 és veritat. I, i a més te n'adones que en, jo ja dic, després de tot el que vaig fer, que ja era una, una cosa més, diguem, envergadura i tal, me que la rentadora en un programa llarg, que són dues hores i mitja així, és una quantitat d'aigua que, que ben bé eh, clar, ara la puc comptar l'aigua que, que va gastant perquè l'aigua que va sortint jo ara la veig com i omplir uns 160-180 litres d'aigua en una rentadora diguem moderna que no és allò que antigament que mm. tot, és, tot valia i que, que són molts litres d'aigua que directament van a, a, la claveguera. I jo és, per aquí he anat per una mica reciclant encara més aigua. Explica'ns aquestes feines que heu fet a casa. <coughs> bueno, eh, això, jo vaig, vaig, començar també per una petita cosa que és l'aigua d'osmosi, que és l'aigua aquesta que es fa servir per, bueno, per treure una miqueta el, mal gust que tingui put, put, tenir l'aigua, I, i aquesta aigua també, per tu fer un litre d'aigua, per exemple, a casa meva la, la, la màquina d'osmosi, pues, com uns 4 o 5 litres d'aigua, va anar a la, a, la, a la claveguera. O sigui, va. per cada un que treus per beure aigua estàs malbaratant 4. Sí, la màquina refusa, bueno, va, va fent la seva neteja, el filtratge, i una part d'aquesta aigua va fora. I llavors bueno, jo vaig aconseguir ajustar bastant, el, el, el o sigui, perquè no malbaratés molta aigua, i el que vaig fer va ser d'aquesta aigua que, que s'anava a fora, que, que, era refusada, vaig, bueno, per un, per un sistema d'una manguera petita de 6 mil·límetres, vaig aconseguir, en compte que anés allà fora a la, cloaca, a la de fer un seguiment per tota una terrassa que tinc i llavors eh, vaig fer a través d'un sistema de gota a gota eh, va anar regant, bueno, en aquest cas són quatre bugambilles que estiguin molt maques, molt, sempre molt fluida. Les perquè... hem vist, al són molt sí. maques, perquè mai l'ha faltat aigua i, i és això, és, el, és a dir, jo omplo un litre d'aigua, més o menys malbarata un altre litre, que no és molt, però aquesta, aquesta, que és molt poqueta cosa, no té molt, molt valor, però sí que aquesta, aquest litre d'aigua va a través de gota a gota va regant-me les plantes. O sigui, estic be bevent aigua, diguem, però a la vegada estic regant les plantes amb l'aigua refusada. Bé, això ja va ser un primer pas d'estalvi, però van venir més. Sí, sí no, després va l'estiu passat, una vegada que ja, diguem, tenim, tenim T'engresca. Pues, sí, sí, ja vaig animar una mica, em vaig engrescar, i el que vaig fer va ser, eh, amb material que tenia a casa d'una reforma que havia fet a, fer algun temps, totxos, en aquest cas, i una mica de, de morter i tal, doncs vaig fer dos dipòsits d'aigua. I avui en dia em va tenir informació a, a molts llocs, és molt fàcil. i vaig intentar fer, vaig dir, de fer un filtre, o sigui, un biofiltre, que és reaprofitar l'aigua de, de la rentadora, l'aigua de, de les dutxes i l'aigua de, de, pluja, quan plou, tot això al final s'acaba unificant en una, en una canonada, un tub de PVC i vaig, fer, vaig construir de principi dos dipòsits, dos dipòsits quadres, bueno, rectangulars d'obra que caben uns 1.300-1.400 litres d'aigua, no són molt grans, però vaig aconseguir això, de, vaig fer aquests dos, dues petites construccions d'obra, el vaig fer un revestiment anti perquè no es perdés l'aigua, perquè no hi hagués molta fuga, i llavors eh, amb un sistema de, de tubs de PVC el que he fet per decantació, és l'aigua de la dutxa arriba, l'aigua del rentador també arriba per allà, quan estan les rentadores en marxa, tot això diguem, en un jardí, aprofitant la caiguda que té la, la parcel·la on visc, té, té una, una petita caiguda i tot era per, de decantació. I llavors l'aigua de la dutxa i l'aigua de rentadora arriba, omple el primer, el primer depòsit aquest els greixos dels sabons que fem servir que ja, ja són sabons que ja fa molt temps són sabons bastant diguem biodegradables, ecològics el detergent de, de la rentadora no posem per exemple suavissant perquè al final no deixa de ser eh, afegir-li més, més perfums i coses d'aquesta. I que... microplàstics sí, en alguns micro... casos. Sí, i... sí, sí, llavors el que fem servir són això, són sabons i xampús i detergent una mica més... més naturals. Més natural, són, mm -hmm. més, són una mica més cars, però diu, bueno, no... Doncs pues aquesta aigua, quan arriba aquí, diguem els greixos de, dels sabons aquests, que ja són molt pocs, s'acumula en la part superior. L'aigua la recullo de la, a través d'una canonada, diguem, per passos comunicants i tot això, i va, va a l'altre dipòsit. L'altre dipòsit, ja l'aigua que entra, és l'aigua que ha agafat de, de, baix, no de, no pedra sobre, i l'aigua arriba bastant, bastant neta. Ja no té els greixos. Ja els greixos, si té, té una capa molt, molt, molt fina, molt fina, i llavors vaig fer una, que aquest va ser el que em va costar molt, dir doncs faig un dipòsit de contenció d'aigua per, per guardar l'aigua aquesta, i ja vaig fer un, un dipòsit fet de, de ferrociment, que és una, una tècnica de, de, construcció, també m'assessoro per ahí, mm -hmm. i és amb un, amb un mallàs de, de metàl·lic, d'aquests que es fan servir pels planxers de formigó, mm -hmm. una, una, una tela, de, de, tela metàl·lica tipus galliner, o conillera, que també es diu, pel voltant, perquè volia que fos rodó perquè si és rodó aguanta més la pressió que l'aigua pugui fer cap a fora eh? right. i al final amb, amb formigó anar rebussant, se li posa una fusta per la, per de la, la part, la, del darrere perquè el, el formigó no se'n vagi, mm. quan has acabat la part de fora fas la part de dins igual però, però de l'altre costat i llavors això va ser de donar capes de formigó eh, aconsegueixes fer una, una paret molt forta, molt, ja, és un, ja és un dipòsit de formigó i ha aguantat molt bé la pressió. Aquí tinc acumulada una, uns 3.000 litres d'aigua, mm -hmm. o sigui, tot el que va gastant va, va, va anar omplint, va anar omplint, i llavors l'aigua aquí s'acumula. I llavors d'aquí, per la mateixa tècnica, eh, això per un costat entra l'aigua i per un tub de, de PVC, també quan es va omplint, arriba a, a un altre dipòsit, que ja són els últims que són estan al, al biofiltre. És una mica complicadet. No, però diguem-ne que eh, per una part heu baixat el consum, simplement sí. doncs el que dèiem, per no abusar de tenir aixetes obertes o de temps de dutxa, per una altra, en aquestes construccions, heu aconseguit reaprofitar bona part d'aquesta aigua, mm -hmm. per una part per regar les bugambilles sí. i per una altra part, aquesta sí. última que m'estaves dient, és per regar un hort. Sí, aquesta última ja dic, en el, en el dipòsit aquest gran que rodó, ja és d'un metre i mig i té, sembla que és un metre i mig de diàmetre, uh, pues aquest, aquesta l'aigua ja, ja, ja és gairebé, ja, ja, ja produeix algues, microalgues i bueno, li, li, vaig haver de posar una, una eta, bueno, a la tapa i una, una xarxa d'antimosquits perquè de seguida aquella aigua acumulada hi ha mosquits, que també vol dir que mm. l'aigua ja està diguem neta. És una però, bona senyal. Sí, mm. i això van, van, bueno, té la, la, la tela aquesta mosquitera i d'aquí ja passa allà l'últim procés que és el, el, biofiltre que en aquest cas eh, era reprofitar, un, un tenia un dipòsit de, de plàstic antic de mil litres de, bueno, de plàstic de PVC d'un dipòsit de gasoil antic, el vaig tallar per la meitat, el vaig posar així com dues peces i llavors el, el biofiltre, el que, el, o sigui, com, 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 treballa, és començar a omplir amb pedra, pedra de, de la riera, diguem, pedra sí. normal i corrent, sense cap, anar un plimp i cada vegada que a mida que vas pujant el, tot a, la, a tot això de les pedres, cada vegada la pedra més petita va tapant els forats que queden entre la pedra grossa uh -huh. i al, al, final quan arribes a dalt de tot ja, ja, van, ja, ja la, la, pedra són molt petites i el que fem és una capa de, de gravilla també vam, vam, posar una, una, una tela mosquitera per si per casualitat entres hi una, uh -huh. algun mosquit que no, cre, que, per no criar ja mosquits i el que vam fer ja, al final és una, una gravilla molt fina i llavors aquí van col·locar un tipus de planta semiacuàtica. Mm. En aquest cas van, van posar uns mm, papirus, que es diu, nosaltres tenim paragüites perquè té forma així com de paraigua i són un tipus de planta que te trobes a, a rieres o a llocs que hi ha molta humitat, surt aquest tipus de planta i això està enterrada i diguem, amb una, amb una bossa de mm, no me recordo com es diu és com una marxarça molt prima, molt prima, uh -huh. allà té una mica de sauló, una mica de terra natural i una mica més de gravella. I això fa que, que aquestes plantes, quan creixen, i han crescut moltíssim, uh -huh. el que fan és que produeixen bactèries i aquesta bactèria acaben de regenerar totalment l'aigua. Ja és un biofiltre natural. O sigui, sí, no... l'última part, ho la, la, feina la fan les plantes. Sí, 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 la planta produeix les seves bactèries, perquè són éssers vius, diguem, i, I, això pues, doncs, bueno, ja és l'últim pas de, de, de mig dipòsit passat a l'altre mig, que té exactament el mateix, un pedra, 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 grossa, va pujant pedra petita, al final gravilla, i d'aquí ja hem fet bueno, una banyera molt antiga que vam aconseguir, hem fet allà un petit estany amb una bomba, una petita bomba elèctrica, tipus d'aquari, d'una peixera mm -hmm. molt petita, i això quan traiem l'aigua, que s'ha anat acumulant, ha anat passant per tots els dipòsits, que ja és una aigua bona, no sí. per beure'l, però sí per regar, llavors va directament a un petit or que em vaig fer. I que ja I que... està donant els seus fruits. Ja fa uns quants dies que, bueno, ja fa temps que vam plantar, al principi, provar, plantem faves, plantem cebes, plantem bledes, i realment, a veure, no dona part per, diguem, per menjar tot el feina però són bastant de menjar molta verdura, però sí que és com una ajuda i a més és el que, el que dic, que que el que tu has, has diguem, has criat, has ajudat a, a créixer, té millor, millor gust que eh, mi fa sí. fa il·lusió que si ho compres directament a, a, la, a la Llavors, sona molt complicat. Realment ho és tant o està a l'abast de a, la majoria de la gent? No, és, jo, a veure, cadascú... Jo Quin és doncs... el teu nivell de manetes, diguem no, no, a veure, jo fa uns anys havia treballat amb, amb, bueno, en, una altra, una altra empresa, havia treballat a diguem, serveis de manteniment i una mica de... No sóc no soc paleta, però faig cosa de paleta, no soc lampista, però faig cosa de lampista. I és, a vegades és atrevir-te, crec que jo... I és el que et deia, i avui en dia és molt fàcil assessorar-te, buscar informació, és super fàcil. Una altra cosa és la capacitat que tu creus que tens, però a vegades és, és llançar-te i jo crec que jo he aprofitat la, diguem, la, el fet d'un visc de ser una casa aïllada, de, de tenir un desnivell que va molt bé per, per tot el que és el tema de la decantació d'aigua, però jo crec que en qualsevol vivenda es podia fer alguna coseta, ni no? que fos un, el reprofitament això de l'aigua que està de, de la dutxa o el reprofitament de l'aigua d'osmosis si és que tens, uh -huh. fer un petit hort, ni que sigui plantar quatre plantetes, don, quatre tomaqueres i donant tomàquet... ni pues, que fa, sigui en un balcó. I... Sí, cosa d'aquesta. I car tampoc sembla que hagi estat mm. una gran inversió. No, és una inversió de temps. És allò de l'any passat de vacances, doncs vaig dedicar-li per les tardes, perquè pel matí era impossible del sol que fea, pero para estar así que me em vas y era bueno, con una petita fea. que es que de dinero es reaprofitar, yo siempre, en la casa siempre por Gorem, o seguir una otra vida a las cosas, pues mira, van a piedras para, para, para el tipo, o sea, a la riera, a Navanfe, cuatro vías cuatro bolsas, y, y bueno, es, es reaproveitar. El tema de tocho, bueno, la inversión, vas a comprar eso, si es eh, fumigo y, una, y cuatro cosas también, pero... si em dius quant t'ha costat tota aquesta història per tenir 6.000 litres d'aigua i anar a reciclar i tal, doncs pues igual te diria, no sé, 150-200 euros, com a molt. I l'estalvi, m'imagino que haurà estat molt superior, tant en litres d'aigua, de menys que consumiu, com s'haurà notat econòmicament a la factura, també. Sí, eh, jo, la, o sigui, com si comparo el que gastava, diguem, fa un any o fa dos anys, a lo que gastem ara, hem reduït pues, com bastant, com uns 1.200, 1.500 euros, 1.500 litres d'aigua cada mes. No, jo la meva factura la pago cada tres mesos, i abans consumia uns 35 litres cúbics, 35.000 litres d'aigua, i ara doncs, estem en uns 28-30 lit 30 metres cúbics d'aigua hem reduït doncs, cosa de, en tres mesos doncs, són no? 6.000 litres d'aigua que sí, Que mutat, sí. Sí, sí, perquè jo ara faig càlcul, perquè és molt fàcil amb les factures, fas el càlcul de del que gasta, de la gent que som a casa i estem en uns 80-85 litres d'aigua per persona i dia. Que és molt poc, ara amb l emergència són 200 al, al màxim. Sí, crec. algo així. O sigui que 80 per sí. persona i dia és... Sí, però són petits gestos, és això de posar programes curts, o aprofitar l'aigua freda pel, pel, pel tema cisterna, són 6 o 8 litres d'aigua que t'estalvia cada, cada vegada que apretes, que sembla que no és molt, però bueno, és una feina d'aquesta de, de, de formiguet. I tot suma. Sí, sí, i també però no només per l'estalvi econòmic nostre, sinó també pel, pel problema tan greu que tenim a sobre, que mm -hmm. això no té, no té una solució molt, molt fàcil i molt ràpida. A la família l'has arrossegada en aquesta conscienciació. sí, bueno, la, les meves filles de el primer dia van a decir, sí, sí, papa. o sea, mentira. <laughs> Ellas, va costar una miqueta, però sí, son, están, están, És un problema Jo A vegades dic que crec que és una mica, que encara em queda una mica, de, bueno, a casa meva ens queda una mica de, de consciència, entre cometes, proletària o obrerista, de, de, de ser solidaris, de si està la llum encès, passa quan treballo, allà al metro, que a vegades veus alguna dependència a la llum encesa. O sigui, jo jo soc dels que sempre apago la llum, però ja és una cosa que, que ve diguem, que la incorporada. Sí, una consciència, diguem, proletària vale. que s'ha perdut molt d'aquestes coses. I què li diries a algun company, pues, a gent d'atenció al client com tu o qualsevol altre company de, de, de TMB, mm -hmm. que encara s'ho estigui pensant o que no hi hagi fet aquesta reflexió? Home, jo crec que, que la reflexió, si no se l'ha fet, és que hi ha algun problema. Vull dir que és una reflexió que tothom, més o menys, per, per, per com està el tema aquest de la sequera, t'has de fer, com, com pots reduir, ja no, no només per litre, comptar el litre d'aigua que gasta, no? sinó hi ha ja una cosa més, més en general. Eh, jo els animaria a fer i a dir diria, a vegades hi ha coses que penses tu, jo t'estic explicant això que he fet, ostres, això és molt complicat i tal, a vegades és, vinga, començo, m'assessoro. Jo alguna, tinc amics i, i gent coneguda que em diu, per què no et dediques a, a aquest projectes d'aquest? No, no és la meva feina, jo, si alguna persona vol uh, fer-me alguna pregunta, li puc ajudar pues, això sí que ho faria sen sense cap problema i, i és, a vegades és llançar-te i dir, bueno, vull fer això, això, tenir la cosa molt clara, preparar un material i, i realment amb el temps acabes estalviant i evitant el, al malbaretament d'aigua, sobretot, perquè és, un, és molta l'aigua que, que llancem, que, que podia reaprofitar-se. I t'aficiones, no? Perquè crec que, que això no, no sembla que tingui aturador, no? No, perquè, clar, el, aquest hortet que m'he fet, que són uns 50 metres quadrats de terra, eh, com que veig que ja comença a funcionar, doncs pues ara, per una altra part de la casa que tenim a Madonna, doncs pues hem plantat rossers i, i és també aprofitant aigua de d'allò de, de, que deia de l'osmosi, pues rega les bugambilles i començarà, jo crec que en un mes o així, que ja tinc el material més o més preparat, ja anirà regant-se, autorregant-se, diguem, per l'aigua que, que ja d'una altra manera aniria directament a, la claveguera. No, doncs esperem que condeixi l'exemple. Això espero. Si algú vol assessorar-se, ja dic, estic, ja és fàcil localitzar-me i un consell sempre, sempre el puc donar. Edu Núñez. Ah, això. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu, Carme. Ens despedim fins a un proper episodi. Gràcies, gràcies. tu, Adéu. adéu.